Hola, em dic Vinyet Fité i vinc de l'escola Salvador Lluc. Hola, em dic Enric Onafua i vinc de l'escola Marcelí Moragas. Hola, em dic Antonio Díaz i l'any passat vaig estudiar al Joan Salamero. Hola, em dic Gonzalo Guitart i jo antigament estudiava al Jaume March. Hola, em dic Patricia Cedeño i vinc del Jaume March. Hola, em dic Adrià Javierre i l'any passat vaig estudiar al CIP Naran Prunyà. El portfoli és un instrument per guardar treballs i compartir-los amb els companys i els professors. És una pàgina web on podem penjar els treballs que hem fet durant el curs, podem penjar links de webs que ens interessen i també ens pot servir al cap d'un temps per repassar tots els treballs que hem fet durant el curs. El portfolio és com una pàgina web que pots posar treballs teus i coses teves i pots fer una descripció de com ets tu i tot. Quan vingueu tindreu que fer en cada una carpeta, anglès, mates i el treball que feu en cada assignatura el tindreu que ficar allí, en cada carpeta. Jo crec que és millor que una llibreta perquè primer no es pot perdre, no es pot tacar i un dels avantatges també és que pots accedir des de qualsevol lloc determinat a totes les hores que vulguis i quan vulguis. Si jo, per exemple, a l'ordinador li omplo de coses, de llocs, i l'he de restaurar, o sigui, deixar-lo com el primer dia, que els arxius no se'n perden i a part puc seguir treballant amb el que ja tenia. I llavors és una manera que jo no li hagi d'imprimir els documents Word als professors i en comptes els penjo allí, els professors ja poden mirar el que jo he fet i poden posar-me si ho he fet bé i posar-me la nota directament sense tenir que imprimir. També serveix per arxivar més coses a part de documents, com per exemple fer un Maps, un Google Maps, un Google Earth o fer fotos i colgar i penjar-les al teu portfoli. Com entrem al portfoli? Què fas tu per entrar al portfoli? Primer entro al Google, Sí? busco Google Search i la primera pàgina que surt li donem. Molt bé. Entro al meu, que ja el tinc creat. Vale, tu ja tens el teu portfoli creat? Molt bé. El portfoli què és? Com una pàgina web, no? Sí. Molt bé. I què tenim aquí en el portfoli? Què hi ha? Aquí està la primera pàgina, que és com donar una benvinguda per als que no saben què és i que és el teu. I aquí una... Molt bé. I està una pàgina per cada assignatura. Molt bé, és a dir, per cada assignatura que Sí. estàs fent ara en el primer curs? Molt Sí. bé. I què heu ficat en cada pàgina? Què és el que heu posat? Hem posat tots els temes, per a cada tema anar ficant treballs. Ah, molt bé. Dintre de cada tema, després clicaràs a dintre de cada subpàgina i ficaràs un treball que hagis fet sobre aquell tema, no? Sí. Sí? I, per exemple, podries ensenyar la pàgina aquesta que posa 2013-2014? Aquí què teniu posat? Aquí tenim fet l'horari per saber què ens toca en cada moment. Molt bé. Podem obrir i així ho sabem, sense necessitar el paper en físic del barret. Clar, quan vols consultar l'horari podries anar a Cliquedo o mirar-lo aquí directament, no? Sí. Vale. I llavors aquí dintre tens una subpàgina per cada matèria, no? Podries ensenyar-me alguna matèria on tinguis algun treball, per exemple, que hagis fet? Per exemple, el que hem fet a Visual i Plàstica. A veure. Vale, aquesta és la subpàgina de Visual i aquí, Per molt bé. exemple, aquí la Lorena. Lorena ens va dir que féssim una presentació nostra, Molt bé. amb fotos de la família, d'on van estudiar, pel·lícules i llibres preferits. Molt bé. Vale. I algun treball que hagis fet a Visual que tinguis aquí penjat? Doncs, tens algun altre? A veure, molt bé, Aquí. perfecte.
Aquí, per exemple, vas fer un dibuix d'un cavall, no? Sí, I vas agafar la imatge que tenies... i la vaig penjar aquí. Molt bé, I vaig fer una foto al dibuix que jo vaig fer. perfecte. Molt bé. I tens algun treball de tecno, algun document de Word, alguna redacció, alguna cosa de castellà? A tecnologia, per Sí? exemple, ens va demanar fer el resum del tema sencer. Ah, molt bé. I llavors el tema el vau fer ja directament aquí, no? Sí, Què era? Sobre eines? sí. Molt bé. I llavors vas buscar informació a internet i vas anar buscant imatges Sí. i ho vas anar posant aquí, no? Vale. Què ha estat per tu el més difícil del portfoli? El més difícil? El més difícil per crear-lo sobretot és posar tots els temes